Hola, bona nit. A continuació us mostraré com fer de manera completa un qüestionari des de zero i fent servir preguntes aleatòries però d'una manera molt productiva, diguem, d'acord? Jo m'he estat informant, ara després us posaré algun link d'algun vídeo que he vist que està molt interessant, però bueno, jo així us explicaré tot. En esta primera part el que faré és simplement crear un qüestionari buit i explicar les opcions que interessen saber a l'hora de crear un qüestionari. Per tant, es comença. Primer de tot, entrem en el nostre curs i activem l'edició en aquest botó. Està roig, perfecte, ja podem editar i ens apareix aquesta opció, ja podem afegir activitats. El qüestionari, molt bé, i ara ens apareixerà aquest diàleg per tal de poder configurar el nostre qüestionari. Per tant, el nom del qüestionari seria, per exemple, qüestionari. Molt bé. I així, bueno, qüestionari és obligatori. Vale. Si volem que això es veja, o sigui, que al punxar en el qüestionari entren i veuran este missatge, però si voleu que estigui allà en el vostre curs visible, heu de punxar així. Vale? Punxaré per a que se veja després. Després, molt important, si el volem activar a partir d'avui mateix, així no fem res, val? Perquè jo ara l'activaré i ja estarà actiu. Però això sí que és molt important, és la data de lliurament, val? Vaig a fixar el termini del qüestionari, és a dir, la data límit per a la seva presentació. Per exemple, este diumenge, i això és molt important, a les 23 i 59, perquè si no fiqueu res, així per defecte, d'acord? Per defecte ficarà una hora qualsevol i els alumnes que veuran que l'últim dia és el dia 17 de maig ja plegaran allí o a les 9 de la nit està tancat el qüestionari. Drama. Val? Per tant, per llevar-se històries, millor fer-lo. Després, jo sempre, com que és un qüestionari aleatori i tal, un temps. Val? Un temps i si se'ls queda penjat el qüestionari es podrà enviar un temps després, val? Per si estic fent el qüestionari, acabo de fer el qüestionari però no me deixa enviar. Bueno, doncs els quedarà ahí i el període de gràcia per a que passi això, que se te queda penjat i encara pots enviar-lo, un dia. Vale. Després, qualificació. Important així. Temps i intents. Jo fique 3, perquè d'esta manera, si se'ns penja no funciona bé, tenim més intents, però només deixa com a la nota és l'últim intent, d'acord? I què més? L'esquema, molt important, fixar-la com 50 preguntes, és a dir, que si faig fins a 50 preguntes es mostraran només en una pàgina, de manera que si al xiquet o la xiqueta se li penja l'ordinador, ha pogut respondre i fins a que puga tornar a entrar i enviar i té un període de gràcia que hem fixat abans d'un dia per a enviar el qüestionari. No podrà respondre, però podrà enviar-lo. Molt bé. Per tant, molt interessant. I a banda, si no va molt bé l'internet, millor que se carregui la pàgina, poder respondre les preguntes que siguen i ja després faig un enviament del qüestionari, però no estic cada volta punxant a següent pregunta, val, no interessa. Molt bé, per tant, continuem. Comportament de les preguntes. A l'atzar, sí, molt important, vale? I després, ja això de la retroalimentació. Això sí, deixem així, val? No canviem res. Opcions de revisió, molt important. Que només després de cada intent, immediatament retroalimentació, no, perquè estaran tots fent l'examen, no vull que sàpiguen quines són les correctes i les incorrectes. Per tant, tot això ho lleve i només rebran la retroalimentació, és a dir, la nota i el missatget de si ho han fet bé o malament una volta està tancat el qüestionari. A veure, així, res. Important.
res. Vale. I així jo fique, per exemple, si està entre un 75% i un 100%, val? Perquè després la nota del qüestionari ja depèn de cadascú, val? Podeu de 0 a 10 o com sigui, però entre el 75% de la nota i el 100%, molt bon treball, per exemple. Bueno, majúscules tinc les majúscules activades, bueno, ja sabeu que això no queda molt bé, però bueno. Ara, si treu entre, vaig afegir una opció més, com heu vist, vale? He punxat ahí. Si treu entre un 50% i un 75%, doncs continua així. Jo continuo en majúscules. I si, per exemple, estan entre el 0 i el 50%, has de vindre, per exemple, a les meues classes de dubtes. Va, per exemple. Val? I això són els missatges que rebran els alumnes una volta tanque el qüestionari. Això, ocultar. Què vol dir això? Que jo ara, quan li punxe que sí, que se guarde això, no se mostrarà automàticament, sinó que es quedarà com que s'estiguera ocult per als estudiants. Estarà visible per a mi, però ocult per als estudiants. Molt interessant, també. I ja està. Le donaré a guardar i regressar al curs. I així està el meu qüestionari, que per motius estètics el ficaré a la dreta, un poquet més a la dreta, l'he mogut a la dreta. Així està el qüestionari bo, val? I si vos fixeu, se fica, este qüestionari és obligatori. Això és el que vos he comentat, que si despunxava eixa finestreta, val? Eixa checkbox, doncs surt este missatge o no, val? O sigui, això era lo de, per a que quede clar, este checkbox, val? I si vos fixeu, val? Vaig a tornar al curs. Val? Si punxa el qüestionari, no n'hi ha cap pregunta. Val? Les preguntes les hem de ficar després. I se fiquen editant el qüestionari. Però n'hi ha una forma més ràpida que vos explicaré a continuació, en el següent tutorial.